presentar-vos les 4 últimes persones i el primer dels suplents que formaran part de la llista electoral de la CUP a les municipals del 24 de maig. I donar les gràcies per formar part d'aquest projecte polític. Aquests 4 o 5 anys que estic a la CUP, jo he tornat a aprendre què és la dignitat a la política, he tornat a aprendre què és lluitar al carrer i portar les idees a la gent i discutir-les, parlar-les. He tornat a aprendre a ser una persona compromesa socialment, anticapitalista, independentista. M'han ensenyat aquí a la CUP que això de l'independentisme té un contingut social, no tacticista, com fan servir altres partits polítics i altres formacions, i per tant acabo amb això donant les gràcies als meus companys i que em permetin estar amb ells aquí. Una candidatura amb gent diversa, penso que gent potent en general, gent que es crea un projecte de la CUP i per tant, res senzillament dir que hem treballat tot el que calgui per aconseguir els objectius que ens hem proposat. Jo penso que ho aconseguirem. En Pep i jo som de l'any 41 i Déu-n'hi-do la feina que molta gent va fer durant els anys difícils de la dictadura, els primers anys de la democràcia. Hi ha molta feina a fer, la democràcia es fa cada dia i a la CUP hi ha un bon equip de gent, nois i noies, gent jove, gent no tan jove, i per tant, endavant. Que per mi és un honor molt gran ser aquí, tornar a agafar les regnes d'aquesta CUP que tant i tant em representa. Penso que ha estat i serà per mi l'únic partit capaç de representar els meus valors, de representar el que jo he volgut per la meva ciutat, evidentment per la meva família i pel món en general. Agraeixo a la CUP com a formació haver-me passat novament la confiança. Sé que no l'havia perdut mai, en tot cas jo m'havia distanciat una miqueta no pas d'idees, però sí de ser-hi. I soc aquí perquè soc hereva d'un missatge. Aquest missatge fa avui exactament 14 mesos i un dia que algú molt estimat em va dir i ens va dir a tots que quedava molta feina per fer i que confiava en nosaltres. Ell confiava en la CUP. El Jordi estaria aquí, estaria a la llista. I per tant, com a companya de Jordi Canal, endavant CUP, endavant tots. Gràcies. Més enllà de la llista, anunciar-vos que a la CUP presentarem 10 persones com a suplents. Realment estem tenint problemes per acabar de tancar i lligar caps de la llista. Tenim molta gent que hi vol ser i bé, hem hagut de fer mans i mànigues per acabar d'encaixar aquesta llista. Però sí que us podem anunciar que hi haurà 10 persones suplents i que la primera persona d'aquestes que encapçalarà la llista de suplents és en Pep Riera. Fa 40 anys vam fundar la Unió de Pagesos i vam celebrar fa poc. Algú pot preguntar què hi té a veure la Unió de Pagesos amb la CUP. Evidentment, una cosa és un partit polític, l'altre un grup de pressió social, un sindicat, però tenim en comú, i això és molt important, el model organitzatiu i la forma d'entendre la democràcia com a democràcia participativa. I això és molt important, i més ara que estem parlant de regenerar moltes coses i sobretot l'activitat política. En 40 anys aquest model ens ha donat molt bon resultat. Primer, no hi ha hagut sindicalistes professionals, la CUP no vol polítics professionals, desconnectats de la realitat, desconnectats de la societat. I després les decisions les hem pres sempre entre molts. És clar, hi ha molta gent, doncs a vegades prendre decisions és complicat. Vol dir debat obert, donar la cara, dient cadascú el que pensa, però torno a dir, en aquests 40 anys hem comprovat que aquest model no s'ha de canviar. Pel que fa, estic parlant de l'acció sindical,
pel que fa a la praxi política ha de fer exactament el mateix. El que cal és canviar les coses, no fer-ho ara correcuita de forma oportunista, com plantegen alguns. La CUP, en aquest cas, és un procés lent, pausat, d'una colla d'anys, i si els veterans ja no podem anar al davant de res per l'edat, però sí que entenem que podem col·laborar i molt. I això, si algú es pregunta què hi foten aquests a la llista de la CUP, doncs això, participar, però sobretot donar un cop de mà, col·laborar.